segundo taller que organizamos, que además se graba, se comparte y también se llegan a conclusiones por escrito que a su vez también compartimos con todas las personas interesadas, organizaciones, incluso partidos políticos, sobre el derecho a la vivienda. En el taller anterior ya analizamos cómo el fondo de la cuestión es considerar la vivienda como un derecho o considerar la vivienda como un negocio. Seguir como hasta ahora interviniendo el mercado de la vivienda a favor del rentismo o, por el contrario, actuar sobre la vivienda siendo los grandes propietarios de viviendas no solamente para el alquiler asequible y además un alquiler, unas viviendas que puedan abarcar todo el espectro social, no solamente las personas más vulneradas. Para hablar sobre esto hemos invitado, por un lado, para hablar sobre esto vamos a hablar quienes estamos aquí, todas y todos. Y además os agradecemos mucho porque todos sois personas muy significadas dentro del ámbito del derecho a la vivienda. Pero específicamente hemos invitado a María Alandes, de Mataobras. María nos gusta mucho porque tiene una frescura, una fuerza, una facilidad para comunicar y que verdaderamente destacable, y que además ha sido, digamos, quien ha puesto en el centro no de la polémica, en el centro del debate el gravísimo problema de la turistificación y cómo afecta eso a la vida de las personas y cómo afecta eso incluso al derecho a la vivienda, al precio de los alquileres, etcétera, ¿no? Pues moltes gràcies per aquesta presentació. No, luego además también hay que decir que por formación académica y profesional tú te dedicas al trabajo social, lo cual también añade un conocimiento del tema que vamos a abordar. Y luego, por otro lado, bueno, ya sé que no hace falta presentarla, decir eso sería un topicazo, a nuestra querida Mónica Oltra. Creo que es importante, queríamos que estuviera en el primer taller, pero no pudo ser por enfermedad, por el tema de la gripe. Pero sin embargo creo que es muy significativo y adquiere una relevancia especial que estés esta semana aquí, después de todo lo que ha estado ocurriendo desde el lunes, en el que se anunciaron esos presupuestos tan infames, ¿no?, por parte nada menos que de la principal institución política valenciana, y por lo que representa. Sabéis que Mónica Oltra, no hace falta que lo repita, primero fue una activista de primer orden contra la corrupción. Yo creo que es épica sus intervenciones en Sports, en las que puso en el centro del debate lo que estaba pasando en las instituciones políticas valencianas. Y luego, durante los 7 años de vicepresidenta de políticas de igualdad y políticas inclusivas, porque no sé decir, fue como el faro de un tipo de política que, como ella dice, voy a citarla, sobre todo estaba pensado para rescatar a las personas. O sea, su consellería y su acción política tenía como objeto principal la vida de todas las personas. Claro, incidiendo especialmente en la vida de las personas más vulneradas, que al final es incidir en la vida de todas las personas, porque incluso en términos estrictamente económicos, que una sociedad más equilibrada es más justa, es incluso mejor para la economía, pero incluso mejor para la economía liberal. Entonces no voy a hablar de toda la producción normativa en forma de decreto ley o incluso colaboración con los grupos parlamentarios sobre políticas de igualdad y políticas inclusivas, es enorme. Sí que voy a destacar la intención de que esas políticas se compartieran
por las administraciones de mayor proximidad, como son los ayuntamientos, ¿no? De los conciertos. Eso fue también muy importante. Pero también me gustaría, no me quiero extender, pero me gustaría destacar cómo, como portavoz, al tener siempre presente esa política inclusiva, consiguió que la ciudadanía estuviéramos cerca de la institución que nos representa. Porque, en mi opinión, y visto con un poco de distancia, mi origen, yo soy de Madrid, toda mi familia es de Madrid, lo que más subrayaría de lo que define a la ciudadanía valenciana es que es buena gente, con buenos principios, es gente abierta, gente solidaria, gente inclusiva. Y yo creo que sobre esto teníamos la seguridad de que la dirección del Botánico iba encaminada en eso, ¿no? En desarrollar políticas que desarrolla la buena gente. Bueno, no quiero ya ocupar más espacio. Sí que quiero decir que este taller se va a centrar mucho en propuestas. Hemos redactado alguna, pero vamos, con la intervención en primer lugar de vosotras dos y luego también de la gente que formamos parte del taller, que asistimos, vamos a ver si podemos centrarla, ¿no? María, te corresponde empezar. Jo primera, doncs mira, la meva proposta és molt clara, és que si m'ho coneixeu, si ho sabeu, la meva guerra és contra els habitatges turístics. Les cases són per a viure, i els turistes als hotels. I els baixos comercials són per a donar-li servei als barris. Aleshores, els baixos turístics tampoc m'agraden. No, bueno, no és que no m'agraden a mi. Ja? Perdona. No és que no m'agraden a mi. És que pense que tenen que donar servei a la gent que viu al barri. El que no pot ser és que tu isques i que tingues un lloguer de bicicletes. A mi per a què me serveix? Si jo tinc la bicicleta, la tinc a ma casa. Un locker de maletes? Pues tampoc. Té que ser per a la gent que viu al barri. Una cosa és una coseta puntual, però és que tu camines per Russafa, un carrer, un altre, és tot per als turistes o baixos turístics, per a que vinguin a passar un cap de setmana o el que siga. Aleshores, la meva lluita i la meva proposta és prohibició total d'habitatges turístics, perquè les cases són per a viure, els turistes als hotels. I també n'hi haurà que... Això no m'ho he preparat, jo te conté el que a mi m'és. I el tema dels hotels, pues també n'hi haurà que veure quantes places tenen que haver per cada zona. I això és la meva proposta. Després, si voleu, parlem més. Y también has comentado el problema de cómo, aunque aparentemente hay zonas que se declaran, digamos que cerradas para las viviendas turísticas, esta cuestión se está... Que està prohibit, vols dir? Sí, ja, però que en realitat no està prohibido por el asunto este de los 11 días, ¿no? Clar. Mira, jo te conto el meu cas particular. En la nostra finca s'ha prohibit els habitatges turístics. Què volen fer-nos ara? Una pensió. Clar, ells han fet una inversió econòmica, no volen perdre-la, però és que nosaltres, com veïnat, també hem fet una inversió per a tindre una casa. I quan parle d'una casa, no parle d'una casa, parle d'una llar, un hogar en castellano, perquè quan jo vaig a ta casa, jo estic anant a ta casa. Quan vaig a la casa d'aquesta dona o de qualsevol que mos estiga veient, jo vaig a ta casa, però no estic anant a la meva llar. Quan vaig a la meva llar, és més que ma casa, és la meva llar, és on jo tinc que anar quan torno de treballar, estar tranquil, fer el meu projecte de vida. I si tu tens de baix habitatges turístics o siga, tens habitatges turístics, una pensió, un hotel, doncs esta gent haurà fet una inversió, però és que jo també he fet una inversió per a tindre una vida tranquil·la i tu m'estàs llevant la tranquil·litat. Totalmente de acuerdo. Yo me gustaría compartir como jubilada desde hace más de un año que, claro, para mi propia salud mental es importante bajar a la tienda de la frutería de la esquina, hablar con los vecinos, ir al bar, es decir, hacer una vida de barrio, ¿no? És que està molt parlat, però penso que tota la gent així coneixem. La ciutat de los 15 minutos, que bonico. Que tingues a 15 minuts una tenda, tots els serveis que necessites, el col·legi, el metge, l'òptica o potser en bicicleta, està molt guai, però si tu me fiques habitatges turístics a tots els baixos i després els comerços se transformen
per als turistes que venen, ja no tens aquesta ciutat de 15 minuts, i potser a mi me dona igual, m'agafo l'autobús i me'n vaig al centre comercial, però n'hi haurà gent que no li doni la gana o que no puga. Aleshores, per què nosaltres tenim que viure pitjor perquè vinga gent de fora a gaudir de la ciutat? La ciutat és nostra i tenim que defendre-la. I jo, de veritat, tinc la sensació de que hi ha un desnonament multitudinari on la gent tenim que deixar de viure en les nostres cases, als nostres barris, i tenim que anar-se'n fora. Però fora no te dic als pobles del costat o a la perifèria, és que ja te'n vas als pobles del costat i tampoc pot ser perquè puja els preus. Doncs encara més fora, encara més fora. Se parla molt de la turismefòbia. Nosaltres començarem dient, turismefòbia no, és veïnatfília. Doncs ara ja no parlo de veïnatfília, ja parlo de veïnatfòbia, perquè pareix que som nosaltres, els veïns i les veïnes, les que molestem para que venga gente de fuera a quedarse en la ciudad y en las casas. O sea, se puede hablar más alto, pero no más claro. Bueno, ahora, a ver, bueno, no he dicho cuando la presentación, por llamarlo de alguna manera, de Mónica, que ahora mismo es una abogada en ejercicio que ha hecho cosas muy interesantes, es habitual, pero sí que destacaría un informe de impacto jurídico sobre jóvenes en situación de exclusión social que realizó para entidades, organizaciones no gubernamentales que defienden a las personas sin hogar. Y luego también me gustaría destacar que formas parte del equipo de acción contra el odio, ¿no?, que coordina Martín Pallín. Bueno, què nos cuentas? Bon dia i gràcies per vindre un dissabte, i un dissabte després de falles, no? Que estem tots encara ahí amb ganes de dormir, i sobretot els veïns d'este barri segurament, no?, que hauran dormit poquet estos dies, no? També a la gent que heu vingut de més lluny, i moltes gràcies a Carrer Volta, com sempre, no?, que és la ca comú, no? I disculpar-me per l'última volta, la grip A me va deixar absolutament fundida i me vaig perdre la reflexió, però que és al final la reflexió que em marca i que Blanca plantejava al principi, no?, que és la dialèctica entre la vivenda com un bé d'inversió, per tant un bé d'especulació i de fer negoci, o com un bé d'ús, no?, d'un bé d'ús, de disfrutar-lo, i això només ho poden fer les persones físiques, no? I això s'emmarca, diguem, també en una dialèctica encara més global, que és els dos grans reptes que al meu parer s'enfronta a la humanitat, que és la lluita contra les desigualtats i el col·lapse ecològic, tant per el canvi climàtic com per la resta de factors de col·lapse ecològic, sisena extinció, etc., precisament per acció del ser humà o de l'home blanc occidental. Aleshores, en això també, precisament que aquest està molt unit, ahir s'està jugant uns moviments on l'oligarquia pretén, en aquesta escissió de la resta de la societat, sobreviure a un món on la supervivència serà molt difícil, mentre la resta ja sobreviu com pot o no. I precisament parlar això en València ciutat, amb la Dana fa 4 mesos, on han mort 229 persones, 3 que no s'han trobat encara al cos, però que òbviament parlar de desapareguts en aquest context és un poc... Tenim clar fins a quin punt el tema de la vida, i ja no només la vida, sinó la supervivència, s'ha convertit en un factor fonamental, que tota política que no vaig encaminada a això, per a mi és una política criminal. Després veurem si això com ho podem evitar. Però a més hi ha un altre factor en el tema de l'especulació de la vivenda. No només és, diguem, hi ha una paraula en alemany, com tens així el llibre de Fritz Lang, hi ha una paraula en alemany que és com fer estrany, no? Perquè gentrificació encara a la gent no li sona molt, no? Però és com el barri se te fa estrany, no? Els llocs comuns que abans eren... era l'espai de seguretat, de confort, perquè era l'espai conegut, era el forner, era la tenda de la merceria, tot això se va fent estrany, perquè va ocupant-se per esta especulació feta turisme, a més
ja no massificat, sinó turisme de poc disfrut, perquè jo crec que la gent ja no se veuen les coses, tu veus a tot el món així, veient-ho a través d'això, i és aquesta manera de fer-se estrany. I això que provoca? El trencament dels lligams comunitaris, que és una condició indispensable per a que aquesta gent pugui sobreviure en un marc on la resta només aspirarem a la supervivència. En la mesura que se trenquen els lligams comunitaris, el que tu i jo ens sentem a parlar i diguem això no pot seguir així, i organitzem l'acció comuna, doncs ens ho posarem més difícil. En la mesura en què estem atomitzats, en què l'individualisme s'ha instal·lat fins a tal punt que un està en la seva habitació a soles, te sents molt impotent front al poder. I d'això és de lo que va també el tema de la vivenda. Aleshores, en aquest marc dret que dius tu, o especulació, o bé d'inversió, bé de juícia en un diari, que la vivenda s'ha convertit en el bé d'inversió més volguda per la gent, òbviament, que té estalvis, perquè la gent que no té estalvis el que vol és una vivenda per viure. És que la gent no treballa prou, per això no té estalvis. Ja, és de veres, no s'ho mereix. Exacte. És de veres, és que no s'ho han merescut. Tens raó. No havia que dir. Bé, total, en aquesta dialèctica només queda una, que és la capacitat de l'Estat de regular la limitació de la propietat. Punto pelota. I ara, qui vulgui que me diga que soc una... que vull atacar la Bastilla, doncs igual sí. Comunista. Sí, exacte. Comunitarista, jo me definiria més per comunitarista. Tot comença per comú, no? Que al final és això, que jo entenc que la política i els poders públics estan per a tutelar el bé comú, no els interessos d'uns pocs. I ahí se divideixen les ànimes. Comunista o comunista. O comunitarista, que m'agrada a mi més en aquest moment vital. A partir d'ahí s'ha de limitar la propietat. I s'ha de... És que és algo que la Constitució, a més, diu que s'ha de fer. És que no que m'ho invente jo. Perquè és de veres que l'esquerra sempre mos hem centrat en que l'article que consagra el dret a la vivenda en la Constitució, l'article 47, no està entre els articles especialment protegits de drets fonamentals que tenen la garantia de l'article 53 de la Constitució, que tu pots anar al tribunal i dir se m'està vulnerant un dret fonamental. És de veres. Però també és de veres que la Constitució diu que la vivenda és un dret. I també diu que els poders públics han d'impedir l'especulació. I també diu que tota la riquesa del país està subordinada a l'interès general. I també diu que se pot limitar la propietat perquè la propietat té una funció social. I tot això no m'ho invente jo, la perillosa comunitarista, i que això està en la Constitució de 1978. I per tant, una llei com la llei de vivenda per al dret a la vivenda, que el Constitucional ha dit que és constitucional, això sí, uns quants vots particulars que venen a coincidir amb el que va dir el Consell General del Poder Judicial, això sí que són ocupes, que van estar ocupant el càrrec molts més anys del que els tocava, van fer un informe previ a aquesta llei dient que aquesta llei era un anatema perquè tocava la propietat. Doncs clar que s'ha de tocar la propietat, perquè és incompatible la propietat il·limitada amb el dret a la vivenda. I això s'està demostrant, i en aquesta època especialment. I això és incompatible amb que la gent jove se pugui emancipar, és incompatible amb que la gent pugui tindre una vida en els barris, i és incompatible al final en la vida humana digna. No és normal estar als 37 anys vivint amb els teus pares. No és normal. Si és que n'hi ha algo normal, des de luego esto no es. A partir d'ahí, òbviament, les propostes en quant a vivenda, que jo les he tretes de l'informe les que vaig a contar un poc així, en l'informe, si voleu baixar, ahí estan totes, també estan relacionades amb els drets a les rentes autonòmiques o l'IMV estatal, estan relacionades amb l'accés al padró, per exemple, estan relacionades amb l'exclusió socioresidencial de les persones estrangeres,
que tenen molta més dificultat per a que els lloguen un pis, està relacionat en la propietat i en la llei d'arrendaments urbans de l'absència total de protecció del que lloga una vivenda, perquè és que en aquest moment estan llogant-se vivendes a 400 i 500 euros a vivendes, habitacions, a preu del que hauria de ser un lloguer de vivenda. I estàs llogant per 500 euros una habitació i no tens cap dret. Perquè si l'amo de l'immoble no te vol fer contracte, on vas? I si no te vol fer contracte, com t'empadrones? Però és que a vegades tens contracte, vas a empadronar-te i tampoc t'empadronen si no és en l'autorització de l'amo. I dius, entonces, ¿para qué tinc el contracte? Totes aquestes coses s'han d'aclarir en les lleis. I al final les lleis són útils per això, igual que el que parlava Maria. Per tant, s'ha d'incorporar a la llei de bases de règim local perquè és la porta d'entrada als drets, l'obligació del padró quan hi ha residència efectiva. Punto. No és qui, i té igual que la persona no tinga la situació administrativa regularitzada, perquè les oficines d'estrangeria estan col·lapsades. Està vivint ahí, se l'empadrona, perquè és la porta d'accés als altres drets, sanitat, educació, etc. Doncs això té que estar. I a més, si no n'hi ha una residència, diguem, o viuen molts en un piso, o no està clar on estan vivint, o a vegades estan en situació de carrer i viuen baix d'un pont o en una cosa, no? Doncs és l'obligació d'establir un punt neutre d'empadronament. On l'Ajuntament, en l'edifici X que li dona la gana, de caràcter municipal, empadrona les persones que viuen efectivament en el seu terme municipal. Totalmente, o sea, yo, si me permites que aquí un inciso, por profesión, mi primera profesión secretaria de ayuntamiento y por lo tanto nos encargábamos del padrón de habitantes. Y lo que no se aplica es lo que dice la ley, y la ley es clarísima, las personas existen. Y como resulta que no somos entes metafísicos, sino que somos una existencia corpórea, tú tienes que ir al ayuntamiento donde fundamentalmente desarrollas tu vida, aunque sea, este ejemplo se ha puesto, no sé, la esquina de una calle. Y entonces ahí dices, aquí es donde vivo fundamentalmente. Y te tienen que empadronar porque recoge la realidad física de las personas y las ubica en un sitio. Y también tengo que decir que dentro de unas semanas se va a realizar en Madrid, en el Colegio de Secretarios e Interventores, precisamente una jornada específica sobre padrón para, desde el punto de vista de los profesionales que lo llevan, dejar claro esto. Jo lo compartiré con toda la gent. Jo com treballadora social la dificultat que me trobo és que no tots els ajuntaments fan el padrón de la mateixa manera. Aleshores n'hi ha alguns que n'hi ha més facilitat i uns altres que n'hi ha més dificultat. I també estaves comentant que lo de viure a una casa i tens 40 anys i estàs amb els teus pares, o tens 40, 30, 40 anys i estàs compartint pis com si encara siguessis un estudiant, o persones que als 50, 60 se separen i volen estar visquent soles perquè són persones adultes i no, tens que anar a buscar també un lloguer compartit en aquestes edades, o que te separes i no pots separar-te i continues visquent baix el mateix sostre, ja són la violència de gènere, diràs encara molt pitjor, i no pots anar-te'n perquè és impossible trobar un lloguer, ja siga una habitació, ja siga una casa, quasi impossible. I si eres una persona racialitzada o immigrant i racialitzada ja, doncs mira, encara pitjor. I el que també me trobo molt és famílies amb els seus fills que estan compartint piso en una altra família. Estan en una habitació i la cuina, el quarto de bany, les zones comuns a compartir. Tampoc és una manera de viure. Y ya está, no sé qué les voy a decir. Sí, y una cosa también se me ha olvidado de decirlo, que la ley establece que el silencio es positivo, es decir, si tú has solicitado el empadronamiento, pasan 3 meses y no te han contestado, estás empadronado. Ja sé el que volia dir, que damunt que no pots llogar ni comprar, dius, pues m'aniré a viure al carrer, no me queda una altra, perquè els albergues estan tancant-los.
Pues molt bé, pues tú te vas a ir al carrer y que hemos de un mazón. No, voy a poner un lago debajo del puente del río para que la gent no puga viure tampoc debaix d'un pont. Pues res, pues s'anirem fora de la ciutat, perquè el que estaven dient, els veïns i veïnes molestem. En aquest sentit, una de les propostes també que jo plantejo és que les ordenances de neteja dels ajuntaments, això és més català que mazón, no puguen desposseir a la gent sense llar dels seus béns. S'utilitzen les ordenances de neteja per a expulsar a la gent sense llar, no? I a vegades tenen un matalasset, un això que porten en un carrer, tot això se ho emporten amb l'excusa de l'ordenança de neteja, amb la qual l'Ajuntament se converteix no en un proveïdor de compliment de drets, sinó precisament en una entitat que nega els drets, perquè la feina de l'Ajuntament seria vehiculitzar les polítiques per a garantir el dret a la vivenda de les persones en situació de carrer. Una altra de les propostes que jo crec que està relacionada amb el que tu deies al principi és canviar la llei de propietat horitzontal per a que facin falta, per exemple, majories del 80 o del 90% per a que en una finca se pugui posar un pis turístic. És de veres que ara en València hi ha una moratòria, però també el que deies, en la mesura que a València hi ha moratòria, la pressió... Que no hi moratòria. La mentiratòria. Bueno, la mentiratòria, però n'hi ha aprovat per l'Ajuntament una moratòria. Altra cosa és que després se troben els camins per a eludir-la, però a més s'augmenta la pressió sobre la zona metropolitana, que també està afectada per aquestes qüestions. Al final, Mislata està pegada a València i està afectada per la pressió i l'especulació immobiliària. Jo crec que s'ha de canviar aquesta llei també, o inclús directament plantejar que vincular a la qualificació del sòl, si és residencial, és residencial. I un pis turístic no és un pis residencial, és un pis activitat econòmica. Pero Mónica, tú lo sabes, que a partir de 11 días ya no es turístico. Ya es estancia curta, aleshores tú te vas 15 días de vacances, pero ya no eres turista, eres de curta estancia. Claro, fíjate la vida de la ronda. Claro, bueno, jo entenc que la curta estancia no pot ser tan curta. Una curta estancia és el que passa a un senyor que ve així a treballar a un lloc 3 mesos o 9 mesos i no pot vincular-se a un contracte d'arrendament de 5 anys o de 8 anys, perquè no va fer projecte de vida, ve així a treballar perquè hi ha una experiència d'intercanvi en l'hospital no sé què, coses així. Vull dir que al final la vida esta sí que necessita de fórmules perquè ahí no estem parlant, perquè en el fons la curta estància no deixa de ser residencial, però el pis per al turista o per un xaval o xavala d'Erasmus, entens? Que ve 3 mesos, doncs això és curta estància i fa falta, i està bé i genera a més vidilla en els barris i tal, però el turisme de fin de setmana o el turisme encara de 11 dies és una activitat econòmica, punto pelota. És que tens clavat un hotel en la teua finca, o una habitació d'hotel, o en el teu país. Després, n'hi ha en marxa, el que passa és que no n'hi haurà majoria parlamentària per aprovar-lo, el canvi de la llei d'arrendaments urbans per a fer-los indefinits. Els arrendaments per a fer-los indefinits. A no ser que tu, com a propietari o un fill teu, o en cas de separació o de divorç, el que se separa necessita el pis per a disfrute propi. N'hi ha una proposició de llei presentada, el que passa és que, òbviament, la gent de dretes catalana i la gent de dretes basca i tot això que està en el Parlament no van a votar. Si algú en algun moment se va pensar que no eren de dretes, bienvenido a la realitat. I és que tot se toca menys els cabells. Però això seria fonamental. Per a fer un projecte de vida necessites estabilitat. I l'estabilitat d'una vida no és de 5 anys ni de 8. Aleshores, el lloguer indefinit, el contracte de lloguer indefinit... Com estava abans, que no és una cosa nova tampoc. No és una cosa nova.
amb les actualitzacions que corresponguin, etc. Però això no és una proposta que ja està en el Parlament. Al sindicato de lloguers creo que le parece bien, ¿no?, la propuesta. A veure, és que, vull dir, en el... Vale, bueno, al sindicat d'habitatge de València, vale, acompanyem en molts casos de desnonaments. La majoria dels casos que tractem són casos de gent que li vence el contracte, la propietat s'ha canviat, la propietat de la vivenda s'ha venut d'un gran fons a un xicotet tenedor, vale? Que un xicotet tenedor pot ser que tinga 8 milions d'euros invertits en vivenda, però segueix sent xicotet. Tant de bo ser jo algun dia així de xicotet, no? Però... I clar, és que se'ls vence el contracte i no es vol renovar i segueixen pagant el lloguer, però se'ls posa la demanda aquesta d'expulsió, etc. És una llei de fer indefinits els contractes, vamos, jo crec que no va passar per cap Parlament espanyol, però és que ja no per la dreta, però és que es diuen d'esquerres, no estan provant defendre a la classe treballadora i els seus interessos. I no sé, o sea, en el moment que un pis és una mercaderia i el dret a la vivenda passa pel mercat i passa per la capacitat de cada un pues no va estar satisfeta com moltes altres coses i l'Estat el que està fent és replegar-se en la seva capacitat de satisfer aquest dret. Que vaig a que tant de bo és que era i tots els lloguers sigueren indefinits, però aleshores no se farien contractes de lloguer, se farien els que estàveu parlant abans, d'estància curta i estaries empalmant contractes d'un any i se faria una trampa d'altra forma. Depèn, per a una persona. És que depèn de qui siga el propietari. Val? Per això jo diria s'ha de limitar la propietat i s'ha de pensar molt bé. Si el dret a la vivenda és un dret que només pot disfrutar una persona física corpòrea, com diu Blanca, hauríem de repensar qui pot ser titular en ple domini d'una vivenda residencial, no afecta a activitats econòmiques, no un hotel, no una pensió, no un hotel. Val? I sap que això és una reflexió que hem de fer i que jo entenc que dintre del marc constitucional cap. S'ha d'argumentar bé i cap, perquè el dret està per damunt de la infinitud de la propietat, no? Diguem-ho així, per no pareixer massa, saps? Però és de veres una cosa, he dit que la dreta basca i catalana votaran en contra, el PSOE també, vull dir, no tinc cap dubte, ¿vale? Claro, és que, per lo que deies, no? Els que se diuen d'esquerra, en fi, lo del bipartidisme, pues ja sabem pagar un concepte, no? I és una cosa que al propietari, imagina, al final, en la relació contractual sempre hi ha una part feble i una part més forta, val? I a vegades sí que està més equilibrat. No és el mateix que l'amo de la finca, o sigui, de la vivenda que tu tens llogada, siga un fons buitre o un fons voltor, que l'ama siga una senyora que està en una residència i necessita el lloguer per pagar la residència. Ahir la situació de vulnerabilitat és més equilibrada. És més, com tinga mala sort i pillen en un sinvergüenza d'estos que són minoritàries però que els n'hi ha, pues la senyora està fotuda, perquè la senyora té que pagar aquests diners que ingressa del lloguer, que era a sa casa, però ara està en una residència perquè ja no pot viure autònomament. I els fills, d'això passa així. Perquè sempre, quan pensem en l'arrendatari, pensem en la part vulnerable i quan pensem en l'arrendador sempre pensem en el senyor panxut en el barret, no? I en puro. Però no sempre és així. N'hi ha molts lloguers on la relació contractual està més equilibrada i és un tu a tu. I a aquesta gent li ve molt bé el contracte indefinit, perquè què necessita? Persones que facin d'eixa vivenda la seva llar i així te vas assegurar que la van a cuidar, que te van a pagar tots els mesos, perquè abans deixaran de pagar, ves i busca, que deixaran de pagar sa casa, perquè és el seu sostre i és la seva llar. I llavors, en aquest context,
que això li convé a les persones que lloguen. Perquè tu avui necessites una vivenda i demà te la pots comprar, però a lo millor després demà no vas a poder viure perquè no tens autonomia suficient, per exemple. No? Perquè les etapes vitals són molt canviants. No? Per això jo una de les propostes que faig també és que s'aposte des de la normativa d'edificació i les subvencions per altres tipus de finques, no el que tenim ara de 4 parets i que desconnecta el veïnat. No? Això es nota molt. Tu vas a Alemanya i allí, que la seva comunitat de béns és d'origen germànic, del dret germànic, la nostra és del dret romà, allí els espais comuns s'utilitzen i se comparteix molt l'espai comú, des del jardí i la barbacoa i no sé què, que és comú, fins als corredors. I en els corredors tenen les xaquetes penjades, les botes d'aigua, tant. És de veres que això ho fas així, potser quan ixes la xaqueta ha volat, no? Però els sostres s'utilitzen, els elements comuns són de tots. Aquí els elements comuns no són de ningú. I com a molt tens un felpuder o una planteta, si el corredor té un poquet de llum. Punto. I és espai perdut. És espai que ocupa el territori i està perdut, igual que les terrasses que tenim així, que podrien fer-se verdes, que podrien gaudir-se, sobretot en ciutats que necessiten refrescar-se en el tema de la pujada de la temperatura amb el canvi climàtic. Jo crec que s'ha d'apostar per vivendes que tinguin aquest caire flexible, col·laboratiu, en elements comuns. Quin trellat té que tinguem tots una rentadora en casa? Que a lo millor gastes una vegada a la setmana o si estàs soles una vegada cada 15 dies perquè no s'embruta la roba tant. ¿Quin trellat té això? Los vehículos, por ejemplo, que cada una de las personas que vienen, en vez de tener vehículos que pueden compartirse. Per exemple, també un millor transport públic també molaria, ¿vale? Però tu tens rentadores per una finca, pues calcules i tens rentadores. Es que he visto a la Rosa, una finca, bueno, vivirías, nos parece que té gimnàs, que té una zona per a fer aniversaris, la reunió del veïnat, tenien guarderia al moment, la guarderia, que estava a l'escoleta de la finca, que és el que tu estàs dient, Matxalet, és la finca dels comunistes, es diu així, la finca justament. I és molt guai, i se fa la xarxa social que cal fer, coneixes el veïnat, i és molt més xulo que tu anar a la finca i que no saps qui viu a dalt, qui viu a baix, i encara pitjor si parlem de l'actualitat dels voltors que fan fora el veïnat, per a que vinguin o els turistes o els nòmades digitals, que és un meló que també podríem obrir. Sí. Ahí, en aquest tipus de finques, fixa't, tu com a treballadora social, com és molt més difícil que se doni un cas de violència de gènere. Perquè tu estàs vivint oberta a la comunitat i estàs generant lligams i tu arribes a les 6, el xiquet és a les 5 i n'hi ha allí algú que està estudiant i està cuidant el xiquet. I entonces és una societat que se vincula. Perquè ara mateix estem en una societat cada vegada més connectada i cada vegada més desvinculada. Entonces, si tu comences a vincular-te en la teva finca, després és molt més fàcil que te vincules a la finca del costat, perquè teniu un problema de claveguerat, o de l'autobús que no vos arriba, o que té unes freqüències horroroses. I entonces ja convius en un espai en el que aprens la generació de lligam comunitari. Ahir la soledat no desitjada és molt més difícil que se doni, ahir és molt difícil que se doni que te robes uno quan ja ho veurà tota l'escala, m'entens? Que al final també és conseqüència de la soledat no desitjada. És que això és una xarxa social, quan dius, hòstia, pues la senyora Maria fa temps que la mare llena, no pot la porta a veure què passa en ella, això és una xarxa social. I si mira la xarxa social, després passa el que passa, hòstia, pues fa pudor la porta. I això ho hem vist a la tele tots, i després pues, hi ha una persona que ha mort que porta 3 mesos i ningú s'ha donat compte. La xarxa social és un salvavides. Per la gent que és més vulnerable, per la gent que necessita, i s'ha al costat, el veïnat, que te recolza quan necessites. I genera
llaç social, reivindicació, participació política, perquè així és el segon pas. Perquè ahir te planteges qui te governa. Perquè això de el pueblo salva al pueblo, sí, però d'entrada te salves no votant a un tío que en comptes d'estar on tenia que estar estava ventorreant. Entonces, dius, a lo mejor el pueblo se salva también votando de otra manera, a lo mejor el poble, participar políticament, ser conscient, tindre consciència política, també és important. Però a lo millor hi ha polítics que diuen, hòstia, si ajudem a que hi hagi una xarxa social i que la gent s'assente i que pese que hi hagi un debat, a lo millor va en contra dels nostres interessos. Claro, per això s'ha de fer la xarxa. Precisament per això s'ha de fer la xarxa. Per això ells intenten que no hi hagi la xarxa. Ja, però ells no cauen del cel. Vull dir, el senyor que està en la Generalitat, la senyora que està a l'Ajuntament, això no ha caigut del cel, que no venen un dia i de l'helicòptero en un paracaigudes, no. Això tenen els vots que li ha atorgat la ciutadania. Entonces, pues el pueblo se salva mejor votando de otra manera. O no absteniéndose, que también. Votando de otra manera. ¿Y qué quería? O sea, ¿os parece que hablemos, ha sacado Mónica el tema del derecho subjetivos y el reconocimiento constitucional como un derecho absoluto, no con un principio rector, sería más favorable? Bueno, sabemos que sería más favorable, pero aún así sí que igualmente podríamos intentar, como se hizo aquí en el País Valenciano, intentar que la legislación autonómica recogiera ese derecho subjetivo, que supone que tú en determinados casos, no en la generalidad de casos, puedas incluso ir a un tribunal y reclamar que se haga efectivo ese derecho, o bien dándote una vivienda o trasladando una vivienda en alquiler social, o bien mediante una ayuda directa, en concurrencia competitiva, que equivalga a la posibilidad de que tú te puedas alquilar un piso. Entonces, la ley valenciana, cuando estuviste, se recogía en el artículo 12. Pero está muy vinculada a las rentas bajas. Está muy vinculada a las rentas bajas. Y hoy en día ya, vull dir, no me'n recordo quin és això de l'IPREM posa, però avui en dia, tal com estan els lloguers, és que tot el món entra en una situació de vulnerabilitat i la llei això jo crec que s'hauria de corregir. Però en qualsevol cas està reconegut com a dret subjectiu i està la prestació econòmica alternativa, que això ho tenen poquetes lleis autònomes. Jo ara en treball vaig fer un estudi comparatiu de totes les comunitats, i ho tenen molt poquetes. El que és la garantia de si tu no tens accés a, o jo no tinc vivenda pública, la prestació alternativa. I ahí està el tema favorit també de Blanca, que és el tante de retracto. No se fa ús d'aquesta facultat que té tant la Generalitat com que hauria de delegar-la en els ajuntaments, que ho demanen, no? Perquè jo no crec que... Bueno, sí hem tingut un director de l'EVA, no? O sigui, tenim un que ha sigut director de l'EVA, no? Jo, i ho sap, que ho hem parlat d'això quan jo era vicepresidenta, això de tot l'edifici de vivenda pública al final es converteix en el que se converteix, no? A mi quan me preguntaven, què fem en la coma? Jo diria, arrasar-la. Arrasar-la, com es va fer en Lyon, saps? I la gent que puga viure on li dona la gana. I per què no en el Sánchez? Claro, perquè las personitas que viven benestantes no en Sánchez diuen, no, aquí no. No passa res, Mónica, farem com se fa ja a França i com van proposar a Barcelona d'edificis, de finques amb dues potes per a la gent guai i per a la gent que no està guai. Ara, el montacargas, no? Que pugen al montacargas. No, això és l'ascensor, no cal, que caminen. No, perquè no se li veja. També es queda lleig, el montacargas. És el més classista que es conta mai. Sí, ja, no, el classisme també n'hi ha de molt, Però això seria una. Una altra seria que el silenci té que ser positiu quan un ajuntament li demana a la Generalitat que li declare la zona tensionada. Si no contesta en el termini que té que contestar, silenci positiu. Punto pelota, perquè a més són paràmetres absolutament objectivables.
No és una cosa que necessites que vinga així un tècnic de la NASA. Vull dir, que estem parlant del coste de la vivienda supera el 30% dels ingressos mitjans, o que la renda mitja de les llars, o que el preu de compra al lloguer ha experimentat en els 5 anys anteriors un percentatge de creixement d'almenys 3 punts, i això a la ciutat de València se dona sí o sí, no n'haig de mirar les estadístiques, és zona de mercat tensionat amb totes les conseqüències que això. Claro, pues el Ayuntamiento tendría que demandar. En el caso de Sagunto, el Ayuntamiento de Sagunto lo pidió y también aquí tenemos a la gente de la plataforma por el derecho a la vivienda de Sagunto, que fue muy activo precisamente en esos términos. ¿Qué os parece la propuesta que acaba de hacer Mónica? El silencio sea positivo, me parece sumamente interesante. ¿Pero el Sagunto ha contestado? No ha contestado. No ha contestado. Es que yo ahí aniria al tribunal. És que ens hem d'acostumar a aquestes coses i a obrir vies de jurisprudència, perquè això és tan objectivable que no cal, no cal inventar la fórmula del refresco. Estuvimos en contacto con la concejala que lleva el tema de la vivienda, la Carbó, y no parecía que estuviera muy puesta estuvo muy positiva en cuanto a recibirnos y darnos la razón y tal, pero no parecía muy puesta en el tema y le encargamos de que lo reclamase y tal, y hasta ahora nada tampoco. Ya hace un mes y medio o menos, ¿no? Sí, un par de meses. Un mes y medio para... Vamos a tener que ser nosotros los que vayamos a reclamarlo, eso lo tenemos claro. Ella ens comenta que s'havien dirigit 2 vegades a la Generalitat i que no s'havien contestat del tema. ¿Vale? Havien intentat posar-se d'acord, fer una reunió per a parlar del tema, però aquests no donaven resposta. La meva pregunta, per a l'hora de dur-lo als tribunals, l'Ajuntament podríem demanar-li a l'Ajuntament que ho dugués als tribunals, i clar, nosaltres com a plataforma dur això als tribunals i comporta unes despeses que no podem assumir, però sí que podríem potser demanar-li a l'Ajuntament, no? Si realment el ple ho ha aprovat, doncs ha de garantir el que se duga a terme, no? I clar, l'Ajuntament li fa una petició a la Generalitat i li diu declárame zona de mercat tensionada. La Generalitat no contesta, acto presunto. Tenen tota... I la plataforma, jo entenc que tindria legitimació, perquè en acabant la llei parla de tindre interès, i una plataforma que precisament és per el dret a la vivenda, jo entenc que hauria de dir, ho discutiria, segur que ho discutiria, tindria que mirar-ho bé, però jo ho intentaria. Com a plataforma o intentar lligar a l'Ajuntament? Les dues coses. Perquè l'Ajuntament té més mitjans que no. Les dues coses, home, clar. Lo lògic és que ho faci l'Ajuntament. I pressionar a l'Ajuntament en aquest sentit. Però si al final no ho fa, hecho pues intentar-ho, jo soc de pelear-ho tot. A vegades, moltes vegades se perd. Però des de luego se perd si no s'intenta. Para mí la batalla más perduda es la que no se intenta. Claro, porque hay una cuestión de fondo que es el razonamiento jurídico. O sea, es evidente, acudiendo a las fuentes estadísticas más básicas, que se dan los dos, no uno de los dos supuestos para declarar zona tensionada. Y efectivamente el acto presunto, contra el acto presunto debería de formularse una acción judicial pidiendo explicaciones de cuál es la argumentación lógica que hace que no se declare. Y eso es imposible. No, y sobre todo que el tribunal obligue a que contesten o que ho establisca directamente el tribunal. Oiga, esto es zona tensionada, punto. Y ahora, ¿qué pasa? Sí, de hecho hay juristas aquí, lo hablábamos antes, Tomás Sitio, también Manuela Carmen habla sobre esto en un podcast de Radio Nacional, que dice que contraviene el principio de igualdad, el principio constitucional muy básico de igualdad ante la ley, el hecho de que una comunidad autónoma, ante supuestos idénticos, declare zona tensionada y que otra no lo haga, porque se supone, por ejemplo, que un inquilino no va a poder prorrogar su contrato a 3 años y otro sí. Sí, claro, que sería uno de los fundamentos jurídicos y de la ley. O sea, apelar también al artículo 14.
cuando hagas el recurso. Decir, oiga, no sé qué municipio, de las mismas características o incluso no tan tensionadas como las nuestras, sí que pueden beneficiarse de los efectos de la declaración de zona tensionada y aquí no, con lo cual se está efectivamente quebrando el principio de igualdad. En los municipios de La Dana, la posibilidad de solicitar declaración de zona tensionada en municipios de La Dana, bueno, lo que traería como consecuencia, entre otras cosas, un plan especial por parte del Estado de vivienda específico de la zona dana, porque eso lo prevé la ley por la ley por el derecho a la vivienda, la ley estatal. Sí, una de las consecuencias es que el plan estatal de vivienda tiene un apartado específico de la zona tensionada. De todas maneras, yo es que creo que ahí se necesita una cosa específica de la dana, no de lo general de la zona tensionada, porque incluso nos podemos encontrar con que la zona se deprecie por la propia situación de a ver quién. Y ahí hace falta. Està mucho més preus, A la zona de la Dana està mucho més preus. Pues que el lloguer, clar, hi ha més demanda, els preus pugen. Bueno, sí, pot ser, però també pot produir-se l'efecte contrari que la gent plega. Hola. Perquè això jo crec que està encara en la inèrcia general, però n'hi haurà un moment també. Jo sé que fa falta un pla especial, i fa falta un pla especial que allí, en aquesta zona, que és inundable, ja ho sabem, perquè és al nivell que és inundable, però l'aigua en alguns llocs ha plegat quasi fins a la primera planta, pues ahí has de fer des dels baixos comercials a les escales de les finques perquè la gent pugui fugir quan torni a un altre. No podem desallotjar tota aquesta gent, això ara mateix no és viable, però sí que podem trencar un tabic i fer una porta d'escape, perquè si estàs a un baix comercial pugues escapar i pujar l'escala baix. O no pugui ser escales exteriors, com tenen als Estats Units per incendis, per baixar com a tu per pujar. Tot això tindria que estar pensant algú, no sé si el vicepresident de Pampos està pensant en aquestes coses, però si uno pensa en termes de supervivència, reconstruir com estava no té molt de treball, perquè això no va ser una qüestió d'una vegada que 50 anys i encara que ho fora, escolteu, doncs igual, quan els nostres fills tinguin 50 anys no ens agrada que se muiguen ofegats ahir. Exagera que eres, Mónica, eres molt exagera. Vosaltres heu vist que part de l'horta que estava protegida, ara ja no està protegida, i que volen fer urbanitzable horta que s'ha desprotegit i que s'ha inundat. Aleshores, hem d'aprofitar, perquè l'important és la pela, i volen fer, acabé de dir-ho, horta protegida, la desprotegit, ha estat inundada i volen urbanitzar-la. Aleshores, el que tu estàs dient, vas per mal camí. Sí, i són escassaderes, és que justícia poètica o injustícia poètica o indignació total o, en fi, reventar-ho tot. El dia mateix de la Dana, el dia 29, en les Corts estaven aprovant la edificabilitat en zones inundables del litoral. El mateix dia que estava ofegant-se la gent, perquè hi ha més barreres no li caben en aquesta zona, des de la pista de silla, i no li caben. Però és que estan... Si jo he vist que estan desdoblant una carretera per fer 2 carrils per un costat i 2 carrils per l'altre, per anar avançant, com Nova York, tot el món ho sap, no? Alçant d'1,5 metres la calçada al costat d'un centre de persones amb discapacitat intel·lectual, però molt perjudicades, que la diferència és entre tindre 1 metre d'aigua i a més planta baixa, no tenen un primer pis on fugir. 1 metre d'aigua, la diferència entre 1 metre d'aigua i 2 metres d'aigua, quina és? Pot viure o morir. Punto. Això ho ha pensat algú? No. I ara, els grans mentes pensantes, però no sobretot les butxaques tintineantes, que obra civil, otro gran sud, què dius? Hola, saps? Hola. L'aigua, el comportament de l'aigua, i a més l'aigua té memòria, el comportament de l'aigua va ser indomable, com ho ha sigut ara. I més, estem com el hàmster de la rodeta, no? Ara anem tot igual. Tenies cotxe? Ara 2. Tenies... Perquè gran part de la destrossa de la Dana van fer els cotxes. Arrossegats per l'aigua.
que això te pega un colp i està luego Mari Carmen. I va trencant els ponts, i va trencant... Claro, és que no és el mateix un tronc que 20 cotxes. Entonces la fúria de l'aigua que portava, tot el que portava, ostres, ho va portar tot per davant. Entonces, fer la mateixa no sembla molt intel·ligent. I haurem de pensar, pues, coses com aquestes, no? Les escales de pujar, l'eixida a la finca, molta gent en baixos comercials salva la vida per això, trencant el cielo raso per respirar, perquè no podien eixir per la porta del baix, perquè estava tot inundat. Pues si haguem tingut una porta a l'escala, pues no haguem tingut... I altres, que la gent els agarra en llençols i els punxant pels balcons. Pues si tu tens una eixida al pati de la teva finca, t'embruixes amunt i algú no te va obrir a la porta, i si no, mira, no t'ofegues hasta que baixi l'aigua, estàs aquí en el quinto, o al replat. Ya que estamos centrados tanto en la zona de la Dana, bueno, ayer el vicepresidente Campos sí que habló de la necesidad de buscar el real ojo para una infinidad de personas que o bien que el ascensor no funciona o bien porque definitivamente sus casas todavía no están rehabilitadas y tienen que estar, pues, siempre esto tiene una fecha de caducidad en casas de familiares o amigos, por lo tanto el real ojo es necesario. Sin embargo, nos encontramos con que este mismo jueves, el día anterior, se había presentado el proyecto de presupuestos de la Generalitat y curiosamente ese presupuesto rebaja 100 millones de euros con respecto al último presupuesto botánico en materia de vivienda y rebaja incluso 80 millones de euros con respecto al presupuesto de la Generalitat del año 2024. Pero es que además es un presupuesto que contempla la cantidad de 100.000 euros para adquirir viviendas por la modalidad más rápida, que es la del cambio eléctrico. Y más barata. Y más barata, con datos, como diríamos, por citar a Amazon, con hechos fácticos. Hechos fácticos, porque hay hechos que no son fácticos. Pues con hechos fácticos se compró mucho, se compró, sí, en el pasado tenemos que hablar de la manera mucho más barata a través del sistema cambio y reducido, sobre todo a sociedades de inversión. Sí, és una manera d'adquisició pues això, que te permet a més diversificar on tens els pisos i que la gent pugui viure en qualsevol barri i no només en els guetos als pobres que al final la política de vamos a hacer aquí vivienda pública un montón lo que genera es muchos barrios de acción preferente eufemismo donde los haya, ¿no? El que va a hacer con la Dana es enviar a gent que se va quedar sense la seva casa a placer. Bueno, a una quantitat, lo que se puguen fer places. I el que s'estava demanant des de el que estaven treballant les afectades era que perquè estaven agafant a la gent i llevant-se a un altre puesto, estàs allunyant dels seus arrels quan hi ha cases que estan buides o pisos turístics, pues que la gent vagi i se pugui quedar, no te dic en el mateix barri, però per almenys en el mateix poble. No, i sobretot perquè potser tens els xiquets allà escolaritzats. És arrelament, però bueno, això forma part també del trencament comunitari, no? Si és que va tot en una roda, no? Però a mi me sorprèn, perquè l'adquisició per a la vivenda han passat de 40 milions a 4, no? La partida l'han dividit per 9 i pico, no arriba a 10, no? Dius, doncs molt bé, és obvi que no esteu treballant a favor de l'ampliació del parc públic de vivenda en aquesta ciutat, però sobretot també me sorprèn molt com estos pressupostos pactats estos de Vox, de la ultradreta, que van posar el crit en el cel per el tema de l'estat d'alarma, de fet van donar al tribunal i en un primer moment el Constitucional va tombar l'estat d'alarma, visquen tan feliços havent persones que des del 29 d'octubre
estan confinades en sa casa perquè no poden eixir de sa casa. Això sí que és un confinament que supera amplament el de la pandèmia, perquè a més de la pandèmia encara podien deixar a comprar. Ja tenim persones confinades des del dia 29 d'octubre en sa casa i estos viuen tan panxos. Perquè no funciona l'ascensor. Clar, perquè no funciona l'ascensor i si tu estàs en una cadira de rodes o tens 87 anys i les cames com a botifarres, no pots baixar un cinquè. I famílies amb xiquets amb discapacitat. Claro. Però aquests perfils ja no importen. Però és que aquests perfils no tenen la capacitat de fer soroll. Està l'efecto Mateo, que no sé si coneixeu, l'efecto Mateo era... El que diu l'efecto Mateo és que el que més tinga, tindrà més, i el que menys tinga, tindrà encara menys. Això que passa? Que la gent que és més vulnerable també té menys capacitat de fer soroll i de demanar. I aquells que tenen un poc més de capacitat, perquè tenen més estudis o per el que siga, com tenen la capacitat de demanar, demanen i tindran més. I ahí el que cal aleshores és aquesta gent que és més vulnerable, que hi hagi les associacions veïnals i els serveis socials que estiguen damunt per a donar-li veu a la gent que li costa tindre veu. Claro, això se pretenia en els serveis socials d'atenció primària, el tema del contracte programa i la dotació de personal, però bueno, també estan les plataformes de la dependència, per exemple, que haurien de començar a fer soroll en aquest tema, saps? I les associacions de persones de distintes diversitats funcionals, que hi ha un muntó d'associacions. I escolta, jo sé que són reivindicatives, saps? El que passa és que és més fàcil ser reivindicatiu en altres governs, ¿no? Sí, ahí lo dejo. En la ampliación del parque público de viviendas, que estaremos de acuerdo en que es absolutamente necesaria, es como procedimiento bastante sencillo. Primero, hay en la ley de patrimonio, según la legislación valenciana, anterior, todavía no toda ha sido derogada. Entonces, por un lado, se puede comprar con motivación, la catástrofe, se puede comprar viviendas de manera directa hasta 150.000 euros por vivienda. Eso se puede. Se puede acudir al sistema del procedimiento del tanteo y retracto, donde en principio, salvo que esconda, claro, el blanqueo de capitales, no hay ningún perjuicio para el vendedor, porque realmente lo estás comprando por el mismo precio que en principio el vendedor está aplicando al comprador. Lo que pasa es que lo destinas a vivienda social. Hay ahora mismo miles de viviendas, solo en la provincia de Valencia, 1.182 viviendas que están en un registro oficial, donde son viviendas que pertenecen a grandes propietarios y que ese registro habilita a la Generalitat Valenciana a pagar, pagando una cantidad, se ceda el uso de esas viviendas también para alquiler asequible. Lo digo porque este es un supuesto típico para el realojo, es decir, a ese registro pagar una cantidad tasada a los grandes propietarios y cederlos a las personas que necesitan el realojo con motivo de la DANA. Bueno, también está las viviendas que pertenecen a la Sareb. Te iba a decir, usted tenía la Sareb aquí, que tienen que cederse su dominio a los ayuntamientos. A los ayuntamientos, y yo pienso o que las también a las comunidades autónomas, me da igual, depende de dónde estén, porque hay ayuntamientos que a lo mejor no pueden mantenerla. Entonces, vull dir, un ajuntament de... És que nosaltres no tenim una visió de guanyament, perquè és molt més interessant construir perquè la gent després compre i es vaig a viure a les cases noves i això també ens genera treball. El que passa és que aquestes vivendes les hem pagades en els crèdits, a molt més de lo que ells paguen, perquè el rescat bancari m'ho va costar molt més de lo que van les vivendes, per almenys, ja que no tornen els diners, per almenys que tornen al piso. Però és que la és mentira, perquè les cases que volen fer, que si penseu que són preus que són assequibles per a nosaltres, és que no són cases per a nosaltres, encara que diuen que espera que la gent després vagi a viure després, etc. Seran preus com el que ha passat a Sevilla, que estan fent un BPO i sent no a 150.000 ni a 100.000 euros, i sent a 350.000 euros.
o a Madrid. Aleshores, sí, no volen construir, o estan en la Sareb, per exemple, però és que el que volen construir no és per a nosaltres, encara que ens volen fer creure que sí. Luego también creo que es bastante necesaria una banca pública, que podría haber sido a través del Instituto Valenciano de Finanzas. Ese que habla de las caixas. Sí, bueno, pero una banca pública, en realidad la Caixa en otro tipo de programa. Sí, perdón, Miquel. Privatizar el banco hipotecario y privatizar el empresa argentaria, que es el banco hipotecario argentaria a privatizar a las BBVA. En el anterior taller se apuntaven algunes xifres de l'impacte que ha tingut en la vivenda la Dana. Se parlava de 40.000 vivendes. Xifres provisionals, perquè no se sabia que la Generalitat tinguera un detall, un coneixement de qual havia sigut l'impacte real i en distintes variants, perquè de la destrucció total a un impacte menor, etc. I això significa saber quanta gent hi ha desplaçada. És a dir, l'altre dia, en el ple de Salut, també el regidor d'Urbanisme va dir que no havien pogut renovar a l'Ajuntament el conveni amb la Sareb, perquè la Sareb havia dedicat aquestes vivendes que en principi l'Ajuntament esperava per al conveni a les persones afectades per la Dana. Entonces, carai, és que ara sabíem, però no sabíem, que hi havia persones de la Dana vivint en Salut en cases proporcionades per la Sareb. Suposa que igual que en Salut hi haurà molts pobles, és dir, s'ha desplaçat a gent que ha perdut la casa en l'Hort a Sud o en els Serrats a distints pobles on la Sareb té habitatges. Entonces, però aquestes xifres on estan? És a dir, qui coneix el número de vivendes i on estan situades cedides per la Sareb a persones afectades per la Dana? On està aquesta informació? Jo crec que si hi ha persones que tenen relació amb la Sareb o tenen possibilitats d'arribar a la Sareb, cosa que no és fàcil, saber aquesta informació, saber on estan, quines són aquestes persones, i on estan, en quins pobles, quanta gent és l'afectada. No hi ha dades públiques. ¿Y cómo va el programa que anunció la ministra de compra, presupuestaba 25 millones para la compra de viviendas destinadas al realojo de personas víctimas de la Dana? Tomés, la Sareb és com el tercer misteri de Fàtima. No t'aclariràs ni el que és legislativament parlant, jurídicament parlant, perquè no n'hi ha manera d'aclarir-se, ni t'aclariràs en el que té i el que deixa de tindre. Això és, vamos, en fin, com si fuera del CNI. És la tía de Mortadelo. Hacer comunidad. Si se fuera todo lo que hem dit així en esta tabla... Ya te digo, no estaba mal, pero nos falta todavía... Ara de topar, vull dir, regular lloguers, ¿no? Esa també és una altra. Sí, lo de la indefinidad también. Pero, oye, y una cosa que además tú como vicepresidenta siempre aplicabas, ¿no? Que es el cambiar la referencia para las ayudas directas a personas con poca capacidad económica, cambiar la referencia del IPREM, que son 600 euros, un IPREM son 600 euros, por la referencia al salario mínimo interprofesional, que son 1.184, creo. Porque el artículo 2 de la Ley por la Función Social de la Vivienda establece que si hay habla de unidad de convivencia, si esa unidad la compone un solo miembro y tuviera ingresos por debajo de una vez el IPREM, o si fueran dos miembros, una vez y medio el IPREM,
o si fueran 3 o más, 2 veces el IPREN, es decir, son 1.200 euros mensuales. Si es el pobre de solemnidad. Pobre de solemnidad, pues entonces tiene que solicitar, y en principio la Generalitat debe hacerlo. Esto está reconocido por varias sentencias del Tribunal Superior de Justicia, lo ha ratificado. La Generalitat tiene que o facilitarle una vivienda en alquiler asequible o darle o entregar una ayuda directa para que pueda alquilar. Entonces, pero claro, esto como es, efectivamente, como això és el que deia abans, que la gent no ho sap. La gent que té que saber-lo, la gent que està en aquesta circumstància no ho sap. Clar, és l'efecte Mateo, que el que té més pot accedir a més i el que té menys, com no ho sap, doncs encara menys. Però ahí l'atenció primària de serveis socials té molt a fer. Y yo creo que sería un buen momento, ahora que está en proyecto de ley, la ley podría, ¿no?, a través de la llamada ley de acompañamiento, hacerse esa modificación o proponerse, aunque no vaya a tener éxito, pero por lo menos proponerse la modificación. Lo que passa és que jo, la correlació parlamentària actual, jo no sé si tocaria res, perquè tens el risc d'anar a pitjor i que te deroguen directament. O sigui, si tu ara planteges una modificació legislativa sobre una llei que està bé, que li falten cosetes però està bé, el que farà la majoria parlamentària és cargar-se-la. Entonces yo por lo menos no iniciaría que ells volen, pues entonces posaria el crit en el cel, però jo no iniciaria una modificació legislativa que sé que no tinc majoria per aprovar, per a donar-li l'oportunitat d'obrir-li la porta a l'altre perquè ho faça. Si vol que se descare i ho faça directament a sang i foc, però no per la porta que jo li he obert. Això ho faria així ja. Pero bueno, yo no soy parlamentaria ni... Sí, otra de las cosas que, en fin, se aprobó en el último periodo del Botánico fue declarar las viviendas de protección pública que tuvieran ese carácter de manera permanente, y eso ha sido de las primeras cosas, ese decreto que se ha derogado, y ahora mismo pues no tiene ese carácter permanente, lo que unido al Plan Vive y a la permuta por la entrega de suelo público hace que, en fin, sea un negocio, ¿no? Claro que des de lo públic s'està alentant el negoci i no el dret, bàsicament. Yo, Alberto, que no te... Eso de lo del asunto lo digo por tu experiencia tanto en la entidad de derecho público y luego en la empresa UNSA, esto del carácter permanente, la importancia de que tenga carácter permanente las viviendas de protección pública a la derogación, eso las consecuencias, ¿no? El problema es que tenga el legislativo de la capacidad de revertir la permanencia de la calificació de l'habitatge protegit. I aquestes mesures és una batalla política que n'hi ha que donar, perquè totes aquestes retalles que estem parlant en matèria d'habitatge no s'estan percebint. L'Ajuntament de València, per exemple, de moment tot el que ha fet en habitatge és pagar un edifici de 140 habitatges que se va deixar comprat per el govern anterior, però se va escriturar en juliol del 2023. Aleshores, totes aquestes mesures és que tenim que tindre el poder legislatiu. Si no tenim el poder legislatiu, és el mateix del decret d'habitatge protegit. El que hem fet és pujar a 2.600 euros el metre quadrat d'habitatge protegit, quan ja s'havia pujat i ja s'havia actualitzat el Botànic a 2.200, però és que damunt el que està fent ara la Generalitat és subhastar en permuta per obra tot el sol que tenia la Generalitat que quedava i dels ajuntaments, despatrimonialitzant completament les últimes o les bolses de sol protegit que queden en el territori. Y esta semana hicieron una noticia de Valencia Plaza de éxito en el concurso de vivienda. Claro, las grandes familias de los promotores se presentan. Claro, por un lado subastas el suelo
y por otro lado ese suelo para vivienda protegida lo ha subido a un precio por metro cuadrado que es un precio de mercado, 2.500, 2.600 euros. Y de todas formas, en esto que estabais hablando al principio de la jornada, a mí sí que por experiencia un poco de esto de terapia de grupo de alcohólicos o viviendistas anónimos, a mí siempre me ha quedado, después de haber estado en el consejo, en la administración, en servicios sociales, en todas las consellerías, la parte de la financiación y los recursos humanos y económicos para financiar las políticas de servicios sociales, de vivienda y demás. Y ahí, en esto que estábamos hablando al principio de la financiarización de la vivienda y la especulación, yo creo que ahí hay una batería de medidas para atacar la rentabilidad de la vivienda que se podrían implementar de forma relativamente ágil y que permitirían además recaudar y obtener unos fondos para financiar esas políticas. Estoy hablando, por ejemplo, de la tasa turística. Yo tengo alguna cosa por ahí escrita de 2017 de si la externalidad negativa más grande que tiene el turismo es en el mercado de la vivienda, aparte de el consumo de suciedad, policía y demás, pues vamos a que la tasa turística sea finalista para financiar los ecoproyectos en Baleares o demás, o políticas de vivienda. El gobierno de Baleares, del PP y Vox, ha duplicado o está subiendo la tasa turística. Del PP. Entonces, ese tipo de cuestiones, la tasa turística para financiar políticas de vivienda. Nosotros también planteamos en su día una especie de tasa Airbnb para las viviendas turísticas que estén legales, pero también en la medida en que es una obligación tributaria, la infracción de una obligación tributaria tiene un peso y una penalización y además tiene la administración tributaria unas capacidades de control y unas herramientas mucho más potentes. Es decir, si al final en la vivienda turística lo que está dando es el triple de ingresos que la vivienda tradicional, vamos a ponerle una tasa que llamamos tasa Airbnb para penalizar una actividad que no es aconsejable como es la financiarización de la vivienda. Y eso permitiría recaudar y permitiría la obligación de que cualquier vivienda turística, con independencia de que cumpla con la legalidad autonómica en materia de turismo o con la legalidad municipal en materia de urbanismo, tenga que cumplir con la legalidad en materia tributaria. Y de hecho el Ministerio de Hacienda en el año 2017 aprobó una normativa por la cual las plataformas digitales tienen que a final de año decirle a la administración tributaria: Pepito Pérez tiene la vivienda en el portal Airbnb tal y ha recaudado 9.000 euros en el año 2024. Las plataformas tienen la obligación de girar esa documentación, de dar esos datos. Por eso hace unos años, cuando se aprobó esta normativa, los propietarios de estas viviendas, al hacer la declaración de la renta, les saltaba, automáticamente se les incorporaban los datos de 9.000 euros de rendimientos de capital inmobiliario por tal. Entonces, ese tipo de cuestiones, la tasa turística, algún tipo de tasa Airbnb, los tasas aeroportuarias, ya no digamos de cruceros. Pero y el impuesto, Alberto, y os lo hago extensivo, y los impuestos, porque me parece como muy de sentido común si los sueldos son en su mayoría precarios y se van también en su mayoría al rentismo, a los propietarios. Un impuesto adecuado sobre el patrimonio y sucesiones y donaciones, que además tenga, y yo esto lo propongo, sé que tiene sus inconvenientes legales, pero es una cuestión de decisión política, que además lo que se ingrese, las cantidades que se ingresen como consecuencia de estos impuestos, reviertan en la adquisición de viviendas para el alquiler. Esta semana había un par de artículos, uno del diario, que además con muchas gráficas y datos y demás, que decía, las herencias están volviendo a representar más del 3%, 4% del PIB como a principios de siglo. Y había otro artículo, creo que era de The Economist, que venía a decir, el segundo titular era: no estudies carrera, adquirir inmuebles. Porque el factor de desigualdad que representa
Claro, pero eso lo vemos en los impuestos, es que se pagan más impuestos por las rentas del trabajo que por las rentas de las viviendas. Entonces yo creo que ahí hay una parte, digamos, para atacar esa especulación por la vía de los impuestos, que es muy importante y que además sería relativamente rápido, inmediato y además creo que permitiría dar, digamos, la batalla o ejemplificar muy bien o generar el debate de oiga, si usted está ganando, pues eso, 20.000 euros al año con la vivienda, pues no tiene que tener el 60% de los ingresos bonificados. Ese tipo de cuestiones. Y luego lo que estábamos hablando también del aumento de vivienda por el tanto y retracto. Ahí también en Valencia lo analizamos también, que en el año 2024, y en los meses posteriores a la DANA, el Ayuntamiento dejó de adquirir más de 400 viviendas en Valencia Ciudad por tanto y retracto. Y ahora han puesto 100.000 euros. El primer tanto y retracto, de hecho, puedo decir que lo hicimos en 2018, de una vivienda que eran viviendas de promoción pública, porque ni siquiera se estaban adquiriendo las viviendas que había construido la propia administración. Ya no eran viviendas protegidas que tenían ayudas, ¿no? ni las que había construido la propia administración, el propio IPSA en su día o el Ministerio de la Vivienda, esas ni siquiera se compraban. Y es un mecanismo además con los remanentes, eso lo sabes tú mejor, los remanentes de tesorería municipales, que luego son muy difíciles de gastar, y eso permitiría aumentar el parque público en cientos de viviendas en una legislatura, y además a su vez, lo que estábamos hablando de la batalla, porque creo que la política de vivienda es muy complicada, requiere mucho plazo, mucho dinero y demás, pero la batalla esa hay que darla, y permitiría aumentar el parque público de forma muy rápida y a su vez lanzar el mensaje de si un fondo de inversión o una entidad financiera, que son las grandes operaciones, está vendiendo 100, 200 viviendas, edificios enteros, que además eso lo hemos visto, yo he firmado, he adquirido, hemos hecho en su día, notarialmente hemos adquirido viviendas, me acuerdo en concreto una promoción que era, creo, en Orihuela o Pilar de la Horadada, de viviendas que tenían 8 años, de 100 metros cuadrados a 65.000 euros la vivienda, porque era el precio que habían establecido dentro de ese paquete la entidad financiera y el fondo de inversión. Entonces, eso es una cosa que también tendríamos que darle más. Cómo en esas operaciones, que hay cientos de ejemplos, porque incluso hay viviendas que se adquirían por cientos de euros, cómo si eres un fondo de inversión, un banco, adquieres viviendas a un precio que podría ser el 20% del precio de mercado. Es que eso, lo cuentas y yo lo cuento y digo, es que lo estoy diciendo y parece que estoy engañando a la gente. Pero eso yo me acuerdo específicamente, era la notaria. Para viviendas a 1 euro, a 12.000 euros lo compramos. Sí, y viviendas que el precio de mercado era 100.000 euros. Y luego también hay que decir una cosa, comprar directamente, que yo también soy muy partidaria, porque hay una excepción, sabéis que en general en la administración pública tienes que comprar al contado. La única excepción, y sabéis que soy del cuerpo de interventores, la única excepción es el inmobiliario, se puede comprar aplazadamente. Luego el parque público, incluso desde el punto de vista de los ayuntamientos, que puede acudir a una banca, yo preferiría pública más que comercial, puede incrementar el número de viviendas para alquiler asequible de una manera bastante sencilla. Perdona que te... No, volia contestar-li perquè des de la Mataobres i des dels col·lectius que formem Valencianos en Venda, el que s'està demanant i de manera molt clara i específica és la prohibició total dels habitatges turístics. Les cases són per a viure, me dona igual que se recauden més impostos o menys. No ens interessa, el que volem és que les cases siguin per a que visca la gent, que és per a lo que és una casa i per a que tinga vida als barris. I a veure què m'ha apuntat. Una opció, si no es pot prohibir, és el que s'ha fet a Nova York, per exemple, que és que tu pots tindre un habitatge turístic però té que tindre mínim 30 dies.
Aleshores, què passa? Pues que els turistes 30 dies pues, potser no se'n van, però se'n van als hotels. O sigui, el turisme no falta. Això que no patisquen els que viuen del turisme perquè continuen vinent els turistes. I després, el tema de la tassa turística, per supost, estem d'acord, però no volem caure tampoc en el discurs de no, el turisme de qualitat i contra el turisme de borratxera. No, què passa? Que el turista que se gasta més diners i se no s'emborratxa, i se no gentrifica, i se no turistifica els barris. Aleshores no volem fer aquesta distinció que també ens pareix molt classista, que si no la actitud estic jo apuntant-lo. I de fet, el que dius, la fiscalitat prefereix incrementar els impostos i penalitzar el lloguer de temporada. No, i fins i tot tu pots no cobrar el mateix en un hotel de 2 estrelles que en uno de 5. Vull dir, perquè el tio que va i paga una habitació en les arenes, si li fiques 2 euros però i si a potser li pots ficar 20, saps? Perquè l'habitació està pagant al 1.400 euros la nit. M'entens? Jo sí que estic absolutament a favor de la tassa turística, perquè a més és molt car, el turisme mos és molt car. Però no per el turisme de borratxera. No, nosaltres estem a favor també de la tassa turística. Només fer la distinció entre que tots els turistes, d'alguna manera o d'una altra, tenen un impacte. I la tassa turística és important per el FEM, el servei públic del transport públic, vull dir, de canal al metge. Perquè cada vegada se te tira uno d'un balcó i s'espatxurra en terra. Tu saps el que val això, traure aquesta criatura endavant? Si és que la traus endavant, de veres. Que això és així. I no obstant, jo vaig més enllà. El turisme és un fenomen que hem d'aspirar a reduir. Punto. Que esto es como lo de reciclas, no, lo primero es reduir. No podem manejar-nos a este nivell, en este nivell d'avions i davant del calfament global. Vull dir, i si no, arribarà un moment que se dirà, punto, no hi ha aviones, no hi no sé què. Estem en un punt molt crític, saps? I aspirar, al final, l'aspiració de si no te fas 2 o 3 escapades a l'any de cap de setmana i un viatge transoceànic tots els anys, eres un desgraciat, pues no, és de veres, és que això s'ha instal·lat, entonces no eres classe mitja i eres un desgraciat i potser no coneixes el patrimoni que tens així, i vas aquí a fer fotos no sé, hem de canviar aquesta mentalitat també, hem d'estar-se un poquet més quietets. Jo no estic dient així, que naixes així, te quedes així, no? Però perquè a més viatjar és una cosa que obri molt la ment i te dones compte que no eres el melic del món, no? Però vaja, jo sí que la tassa turística per a mi és algo fonamental, però així el PSOE no ha volgut, perquè si no en la legislatura botànica en la primera ja s'haguera posat, però el PSOE no volia, diguem les coses per el seu nom, i la dreta per suposat no vol. Però el tema tributari que planteja Alberto a mi em pareix molt interessant, perquè fins a la prohibició total se poden anar fent coses. I els tributs, tant en sentit positiu com en negatiu. Vull dir, una altra, per exemple, de les ferramentes que tenen els ajuntaments és l'IBI. Tu pots bonificar o carregar l'IBI en funció de si, el que parlàvem abans, la senyora de la residència que lloga la seva casa per pagar la seva residència i la lloga a un preu raonable, a un preu assequible, no a preu d'especulació. Doncs a aquesta senyora millor li pots bonificar un poquet de l'IBI. El que té 10.000 vivendes i a més tal, doncs a ell li pots cascar en l'IBI, saps? O limitar, que només pogués tindre que vivendes. Però sí, jo soy de expropiese, però ahí, vull dir, topes moltes vegades en una legislació i després en uns jutges, perquè, home, ja hem tingut sentències on el jutge diu no, és que esto no sé menos, i dius, la llei, tu tens que aplicar la llei, on ells estan a través de les sentències pràcticament generant normativa, quan no és la seva funció, i a través de tots els seus prejudicis que acaben en la sentència, i que són prejudicis, òbviament, que no són precisament comunitaristes, perquè són estos senyors que tenen el cognom que has de posar el full apallissat perquè càpiga tot. No sé què de no sé menos, de no sé què de puturrú, de no sé què de fuà. I entonces, clar, però què?
està eixe i tens un altre igual, que és el fill, que també, perquè això és el que també és la meritocràcia, també és això, s'hereta. Jo ja no només me preocupa lo del 3% del PIB, és que me preocupa que lo dels jutges, les togues també s'hereden. La meritocràcia és com els ascensors de la Dana, que està trencat. Exacte. Pues això. Bueno, es que lo de la política tributaria a mí me parece totalmente esencial porque, claro, ahora mismo parece que hay gente joven que está diciendo no, los impuestos, como resulta que somos antipolíticos, los impuestos se gastan mal, cuantos menos impuestos mejor. Vamos, y es una mínima reflexión, es que los impuestos es todo de tu vida diaria, es la acera, es el semáforo, es todo, o sea, sin impuestos, claro, es absolutamente esencial. Incluso que haya una política de impuestos justa y equilibrada es esencial para la economía, para que la economía, sobre todo la productiva, no la de los tecnoligarcas, vaya bien, por supuesto, es que es fundamental. Y luego también quería, a lo mejor, quizá para acabar, no me resisto a compartir con vosotros algo que ha pasado, un decreto de este gobierno, el decreto ley 2024, que ha pasado bastante inadvertido, pero que a mí desde el punto de vista jurídico me parece, vamos, de una absoluta, a mí me parece ilegal, que es, aprovechando lo de un decreto que habla sobre los proyectos de reconstrucción local a propósito de la Dana, establece, o sea, posibilita la implantación de viviendas residenciales de nueva construcción en solares municipales vacantes no ejecutados, calificados como equipamiento. O sea, donde iría un centro de salud, donde iría un centro de educación, donde... residenciales. Que eso no dona diners, dona... Clar. Però que no seran, ja t'he dit jo, que no seran de lloguer assequible. I luego una altra cosa també, per lo que parlàveu de la VPO i la permanència de la qualificació, és que jo crec que és un error en política de vivenda apostar per la VPO de venda. Lo que té que apostar-se és per vivenda pública. El model de Viena. Viena, per exemple. I funciona, i és una ciutat imperial i va la gent allí també, de turista i tot. Jo tinc uns amics que se'n van anar en la Setmana Santa a Viena, saps? I uns altres que viuen allí, són científics i viuen allí. I no és comunista, no és un país comunista, val? Però tenen un parc públic de vivenda que permet que la gent visca. És que jo no m'haguera clavat en les hipoteques que m'ha clavat en esta vida si haguera tingut uns lloguers assequibles, perquè a més és superxulo, perquè quan vols te canvies i te'n vas a un altre puesto i tens molta més mobilitat. La hipoteca t'ancla al puesto, saps? I això és una fórmula d'èxit. I pots tindre un projecte de vida perquè tens una seguretat. Després diuen, no, que si hi ha molta malaltia mental, la salut mental, clar, si tu no tens una seguretat en el teu dia a dia, pues estàs com una moto. Després que si no n'hi ha natalitat, home, pues quin projecte tu tens que tindre de tindre una família en fills si no tens una estabilitat tu mateixa? Això pel planeta també va bé, saps? Perquè és un poquet una plaga, També. Oye, ¿queréis participar y ya cerramos? ¿Queréis comentar algo? Una pregunta. En esta demana la paraula de Ferrato. Ah, perdona, no me he dado cuenta. Bueno, si volvéis a hacer el directo para mí, A veure, és que ha avançat un poquet el tema en lo de l'últim article, que també és molt interessant, no? Perquè reflexa molt com una cosa que ha dit Mònica, defensem lo comunitari, així al País Valencià i així a Espanya sí que hi havia, o sigui, els països mediterranis sí que tenim unes arrels en certa forma comunitàries que se van desmuntar en l'estat de benestar i que ara s'estan mercantilitzant, o sigui, passa de ser coses que se feien, doncs, la cura dels xiquets, ho feien les veïnes, la meva àvia cuidava a mon pare i a 5 veïns, perquè ella pues, estava a casa, tal, podia, i m'ho contava i tal. Passa a encarregar-se l'Estat i ara que s'està desmuntant l'Estat s'encarrega el mercat, i quan algo s'encarrega el mercat, pues, bueno, passa que passa, que per algunos sí. Vale.
Però bueno, que també, o sea, que una cosa molt cridanera és la tendència que hi ha ara en el fons voltor, pues jo crec que fins al més acérrimo defensor del liberalisme salvatge pues te va dir, hòstia, pues no hauríem de desnonar la gent, tal, però és que ara el que estan fent és vendre propietats amb inquilins a xicotets tenidors que realment pues, són empreses que sense ser tampoc tal pues, s'encarreguen al negoci immobiliari i aquests xicotets tenidors, com no tenen aquestes restriccions que s'exposen als fons voltor a l'hora de desnonar, són els que s'encarreguen a tirar els veïns, a buidar el bloc, de fer el bloc turístic, com està passant doncs, en blocs com els de Primadorrés, com blocs... No sé, o sea, no sé què penseu com se podria revertir, perquè, clar, si se fa des d'una forma tributària impositiva, doncs també afectaria a particulars amb la seva vivenda que sí que necessiten ingrés, perquè són classes mitjanes que s'estan empobrint. A veure, lloguer indefinit això ho arregla. Perquè tu, una empresa, per començar, una empresa no té la possibilitat d'aplicar necessita el pis per mi. O sigui, per definició, una empresa no podria desallotjar mai a una persona, perquè com una persona jurídica no pot dir necessita l'uso jo, perquè no és una persona física. Punto. Això arreglaria prou. Això arreglaria prou. I luego el que parlàvem de la limitació de la propietat. Per supost, clar, també cap la possibilitat de que més que ser una empresa siga un gran tenidor o una persona que té a títol 3 pisos, 4. Ara està fent també la trampa. Perquè és que, clar, no hi ha fiscal, o sigui, no hi ha forma de... O sigui, és com en el... Sí, compren un piso, estan fent una trampa que és aplicar el 9.3 de la LAU, que diu això, que és per a uso propio, però com si no haguera existit la llei per aquest article dient, si vostè va voler fer ús d'aquesta vivenda o un fill seu o en el cas de divorci, té que fer-ho constar en el contracte. Amb la qual jo entenc que no és subrogable, perquè això és una circumstància personalíssima. Jo tinc un tema d'estos en el tribunal, en concret una inquilina que la volen tirar, compren el pis sabent que està la inquilina. Quan se compra s'advertís que ella esgotarà el termini d'arrendament i en Caixina la volen tirar per a uso propio, perquè, ara que me'n recorde, però, vamos, jo el que he dit és que si té que estar en el contracte no pot ser subrogable, perquè és una situació personalíssima. A veure el que diu el tribunal. D'aquí unos años, la respuesta. Yo tengo un meme, que es una tontería, es un meme, pero venía a dir el meme de no, és que me tinc que quedar en el lloguer perquè és pel meu fill de turís. I després deia turistes. No era de turís. Ja, però entonces pots revertir-ho. És que, claro, és que... Però tornem a lo mateix. La persona que s'ha anat fora de la casa ara tinc que buscar un advocat, un procurador, i prou tinc que buscar un altre lloguer i aleshores la gent moltes vegades no se fiquen més líos perquè ja té prou en la seva vida. Però per això també, quan se fa això, n'hi ha impunitat per aquestes accions. És que s'ha de pelear, en la vida s'ha de pelear. No, sí, estic d'acord, però cadascú la seva situació. Jo estic d'acord amb tu. Però s'ha de pelear i hi ha abogats d'ofici per algo. Sí, bueno, eso también sería algo a ver, lo que pasa con la abogacía de oficio en determinadas materias y el colegio de abogados. Por cierto. El tipo de abogados de oficio es que no es 1 contra 1, es 2 contra tú. O sea, sí, tú abogado de oficio que está de parte de la propiedad. O sea, eso lo he visto al sindical y es una lotería. Cuando una persona dona un abogado de oficio, yo, o sea, siempre pienso un poco que... ¿Qué pasa ahí? A veure, potser no sé si està a favor de la propietat o està dient que la llei està aixina i que la llei siga una merda, entens? No ho sé, jo soc defensora dels abogats d'ofici, d'altres coses perquè ho soc també, però... Totalmente defensora de los abogados de oficio. De hecho, creo que tendrían que llegar más fácilmente a ser jueces y magistrados.
registrados, ¿no?, por el cuarto turno, en mi opinión, pero creo que hay un problema estructural en el Colegio de Abogados que requeriría, no sé, otra manera de poder facilitar la abogacía de oficio. Y luego, cuando te quejas porque la actuación de un abogado de oficio te parece que no ha sido adecuada, no, prácticamente parece como si te estuvieras enfrentando al Colegio de Abogados. Y no debería de ser así, creo yo. Bueno, Miquel, no te vayas, que querías hablar. Ah, bueno, vas a hablar. Yo voy a hacer una pregunta concreta. Continua amb el tema de la declaració de zona tensionada, i és si algú me pot dir, si podeu, teniu la informació de quins municipis valencians han sol·licitat aquesta declaració. Ho dic perquè a nivell de plataforma nosaltres de Sagunt ens interessaria saber-lo i posar-nos en contactes amb ells a l'hora d'organitzar mobilitzacions. Estem pensant en anar a la Porta de les Corts quan se reunisquen i tal, i aleshores no anar només com a plataforma de Sagunt, sinó amb els diferents municipis que tenen sol·licitat i que, com a nosaltres, tenen el silenci administratiu, seria molt més forta la mobilització si treballem junts. Jo sol·licitat no conec, però gent que volia sol·licitar-ho sí que conec. El que passa que el tema de que és l'Ajuntament, el que al final té que fer i tal, pues, com que ha desincentivat. Però sabem que vosaltres esteu en això, pues, a lo millor seria ficar-nos en contacte i si encara no està fet, pues, fer-lo. Jo entenc que vosaltres ho podeu fer a la Generalitat. Sí. La pregunta. I vos ho tenen que contestar. És que la llei de transparència faculta a la ciutadania a que aconseguisca les dades. Llavors pregunteu-ho. Que no vos ho donen? Doncs ja veurem el que fem, però en principi han de poder donar-vos-ho. Tenen l'obligació, no han de poder, no. Tenen l'obligació de donar-vos-ho. Perquè no és algo que afecte a la seguretat nacional, ni és algo que afecte a, saps? Ni a dades de caràcter personal, ni res de res. I jo entenc que sí. Per la legislació de transparència, tant l'estatal com la d'ací. Vale, Miquel. La pregunta seria quants municipis han sol·licitat la... Relació de municipis que han sol·licitat dalt. Jo tenia també una pregunta, és un ajuntament pot exigir a un gran tenidor que té solars buits, que estan previstos com a habitatges, té la capacitat legal per a exigir a aquest gran tenidor que construïsca? Tindria que estudiar-te-ho en concret. Jo entenc que sí, perquè a més els ajuntaments tenen molta potestat. Vull dir, de dir-li, vostè va agafar alguna cosa en este solar perquè és insalubre, perquè no sé què, perquè no puc tindre un solar en meitat de la ciutat que no me trenca la trama, i també depèn del barri que estiga. Si des de luego està en un barri d'estos protegits, segur, l'Ajuntament o l'Ajuntament i la Generalitat, hauria de mirar-lo. Jo l'urbanístic no és el meu fort, però jo entenc que té possibilitats d'ordenar això. És que ho han dit, Es que hay que tener en cuenta de que los ayuntamientos tienen solares que tampoco construyen. Bueno, sí, eso ya para colmo, ¿no? Los propios... Igual que pot obligar a ballar-lo. Que tenen ja tot preparat per exigir als grans tenedors que construïsquen. Per això jo feia la pregunta. És que jo entenc que sí que... Perquè, igual que tu li dius al tio, tens que ballar-me-lo, tens que tindre no sé què, vull dir, al final l'Ajuntament té molta potestat. Altra cosa és que se faci ús d'ella. Pues com el tanteo i retracto, que està en la llei i la Generalitat no l'utilitza. Però no l'utilitza perquè no vale, perquè no hi ha voluntat política. En realidad lo más efectivo es desclasificarlo, es decir, esto se construye en un plazo tanto, de tal, claro, se desclasifica, claro, se convierte en un servicio público y se expropia, se puede expropiar. Y te pagan como sistema también, como sistema de adquisición de suelo. Bueno, o la calificación incluso, que es más fácil. Eso funciona, sí, Carmen. Sí, yo quería, de lo que comentabais de limitar un poco el turismo y la acción del turismo. En el caso balear sí que es cierto que tanto PP y Vox han puesto de acuerdo en el aumento de la tasa turística, quizás porque se han tocado otros servicios públicos como son la sanidad y la educación, que se han visto desbordados
justamente por la vulneración del derecho a la vivienda. Se han expulsado a profesores, a equipos sanitarios, y se han visto un poco toda la ciudadanía repercutida en ese efecto de la falta de derecho a la vivienda y la falta por escala a otros derechos o bienes públicos. Quizá eso ha sido el motor que ha incentivado y ha impulsado esa tasa turística y esa revisión o un poco una acción mayor en el caso balear. En nuestro caso, como parece que solo nos está tentando, y ya es bastante grave y es una crisis, que es el derecho a la vivienda aquí en Valencia sobre todo, no sé si nos tenemos que ver abocados a algo tan dramático como que se nos toquen otros servicios públicos para que la ciudadanía reaccione de esta manera y seamos un poco más ambiciosos en la rendición de cuentas de este gobierno y, por ejemplo, si la exigencia de esta declaración de las zonas tensionadas, o que se haga una rendición de una base de datos de todo quien lo ha demandado, o la declaración o la imposición de impuestos, pero no solo de una manera estética, porque si luego no hay una revisión y una inspección, por ejemplo, en las plataformas turísticas, y claro, al final, bueno, si tú me vas a reclamar y tú vas a pasar luego a Hacienda esta rendición que he tenido yo, pues lo saco de la plataforma y echa la ley, echa la trampa. Entonces, si no hay una inspección eficiente, al final todos estos aumentos de impuestos quedan en unas medidas estéticas que luego no repercuten a la ciudadanía o a la recaudación eficiente para que nos lleve a otros lados. Entonces, entre la prohibición, creo que hay un camino entre la imposición de impuestos y hasta la prohibición de las turísticas, de los locales turísticos, hay un recorrido que debemos ser más ambiciosos para que se acorte y lleguemos a una solución y no nos veamos en un caso balear donde sea dramático a lo que nos enfrentamos, que ya creo que lo es suficiente, pero ya que afecte a otros bienes públicos. Que nos echen de la ciudadanía, que ya nos están echando de nuestras casas, es dramático, pero que nos veamos repercutidos pues, en otros bienes. Entonces, encontrar que ese recorrido sea mucho más corto, y creo que pasa por el asociacionismo y las plataformas de ciudadanos que reivindiquen una rendición de cuentas más efectiva y sea como más, que bueno, que claro, la Matauras está ya a tope y yo sé que se está haciendo mucho con estas manifestaciones por el derecho a la vivienda, pero creo que es aún más. Es nuestra crisis y debe ser la revolución del siglo XXI, el derecho a la vivienda. El derecho laboral fue igual a la reivindicación del 20 y del 21 debería ser esta, pero de una manera más ambiciosa y como más decidida y sin ese complejo que tenemos igual a la izquierda, de subimos impuestos y entonces tenemos que explicar y justificar por qué lo estamos haciendo. Bueno, es que es una crisis dramática. No, creo que eso, que seamos un poco más ambiciosos, porque es una crisis que debe serla, ambiciosa. Pues sí. Bueno, pues ya yo creo que podíamos acabar porque por el azúcar en sangre también necesito mover. Bueno, pues ¿querías decir algo? Perdona. No, agrair. Bueno, pues pues ja ets molt més preparada que jo per estar en aquesta taula. Aleshores, jo així vinc com la mataobres, però sobretot com una veïna afectada que està preocupada i enfadada per tot aquest tema i agraeix l'oportunitat d'estar a la taula amb tu i amb Mònica i volia donar-vos algunes dades. A Lisboa, entre el 60 i el 70% de l'habitatge ja és turístic. Jo estic picopant el meu, però al final és l'habitatge, no? Són les vivendes. Aleshores, a on està visquent la gent? Pues a Lisboa, no? S'ha tingut que anar de la seva ciutat. Podria passar això en València? Hi haurà gent que diga, no, porque aquí han puesto el tope de las viviendas turísticas en los bajos y en primeras plantas. Pues no, perquè d'una banda tenim que pot ser finques senceres, com ja està passant en el Cabanyal, que un fons voltor alemany ha comprat 17 immobles, 17 finques, per exemple, i també perquè tenim aquesta manera de votar-se la llei de que a partir de 11 dies pues ja no se considera habitatge turístic. Aleshores, és un futur possible per a València? Pues sí, pot ser-ho. Així que sabeu tots, però com deia igualment, que el 5 d'abril tenim la manifestació i que us esperem a tots i totes. Muchas gracias, María. Oye. Mónica, te corresponde cerrar. Yo, ya, cierra. Pues y cierra con unas palabras. Pues res, moltes gràcies, que ha sigut un matí molt agradable, perquè sempre és bonic reflexionar
col·lectivament sobre la vida, no? I això, com diu el Consell d'Europa, que que no hem tocat aquest tema del Comitè dels Drets Socials, del Comitè Econòmic de Drets Socials, i que és una via també molt bona per a les reclamacions col·lectives, no? I els sindicats, per exemple, estan legitimats per a fer-ho. I és una via que és molt desconeguda i és molt interessant. De fet, acaba d'eixir la resolució de la Canyada Real, i n'hi ha algunes més presentades per els agents que estan acreditats per a fer-ho, perquè la Carta Social Europea diu que la vivenda és un dret, i per tant i Espanya va ratificar fa no molt la Carta Social Europea i la revisada amb les reclamacions col·lectives. Ho dic ahir com a punt també per a sobretot el teixit social que estigueu a la guai de les possibilitats que obri dur les coses al comitè. I res, agrair, i ara se n'anem a gaudir un poquet, que ha eixit el sol, que hem esperat una bola de foc que n'hi ha en el cel, que ja se ens havia oblidat que n'hi havia sol darrere dels núvols. Venga, pues vamos a tomarnos algo. Bueno, hasta la próxima. Gràcies.